I per tant, si els hobbits juguessin al futbol, no caldria que portessin botes, però s'haurien de posar tacos als peus. Punt i final. Oye, Charlie, no, una cosilla. ¿No notas algo raro? El ambiente hoy. No sé què vols dir. Bueno, yo siempre digo un cosa, ¿no? Más vale pájaro en mano que cocodrilo en los huevos. ¿Me explico? No! No t'ho expliques. Bueno, Charlie, que una flor no hace veranos. ¿Me entiendes? No! Bueno, pues... que tengo sueño, de repente. Ostres! Va! Ara que ho dius, sí que noto alguna cosa rara. Ostres! Tinc ganes com d'escriure articles sobre el Barça anant a la contra de tothom. I tinc ganes com d'entrenar la selecció catalana, però sense hablar català. Perdonin, és que m'he equivocat amb les begudes. El gin tònic descafeïnat era per vostè i la ratafia amb sanfaina per vostè. Perdonin, Ostres, Johan, quina mandra. Va, cállate y dame el ordenador que tengo que enviar una factura. Una factura de què? De tibia.